Bé, eh, abans de passar-vos una mica la presentació o en quatre dades, perquè us situeu una mica de què és el municipi de Figueres, l'altre, el segon municipi, que és el que comentava abans en, en Robert, eh, el que se m'ha encarregat és que us expliqui d'alguna manera, eh, el, com ell també deia, assetjament eh, ve de setge i ens trobem en situacions que tenim l'espai públic assetjat. Eh? En, en tenim com a assetjat comportaments que en aquesta vegada són realitzats per joves. He agafat joves amb un extract amb un, amb un, amb un ventall ampli entre 12 i 21 anys de situacions i comportaments que es donen a la via pública, en places, carrers, sobretot places, que solen ser llocs on te o joves de sempre s'han volgut, volgut reunir i que eh, provoquen molèsties als veïns. Hi ha situacions diverses, des de coses tan, tan poc importants com pot ser eh, jugar a pilota Eh, en una plaça pública, eh, però que acaben jugant a pilota d'una manera eh, en què eh, sovint els pilotassos que donen acaben fent mal a la gent que passeja per aquell indret, eh, embrutir, malvetre mobiliari urbà, eh, consum de tòxics, tant, tant alcohol com drogues, eh, també eh, solen haver-hi comportaments per part d'aquests joves que quan algun dels residents s'atreveix a cridar-los l'atenció amb una qüestió que a nivell criminològic s'anomena vigilància natural, partint de la base que qualsevol de nosaltres, quan vivim en un indret, ballem una mica per l'entorn i de cuidar-ho. Això avui en dia a la nostra societat cada vegada es fa menys. Ja costa, i veig que tinc companys d'alguna policia local, costa que els veïns alertin a la policia local moltes vegades, eh, o a la policia en general, que ha una problemàtica concreta, eh, quan, doncs, quan succeeix que algun veí s'atreveix a, a, a cridar l'atenció d'algun tipus de comportament eh, que està fent malbé aquest espai públic, la resposta que reben en ocasions per part de joves, Eh, doncs és una resposta intimidatòria i moltes vegades amb, amb, violència, amb violència verbal. Eh, us vull explicar una mica, primer fa una introducció de quina és la presentació que, eh, que he gestionat. Eh, primer explicar-vos en xifres macro el que és Figueres, ja veureu que és una ciutat molt diversa eh, està composada, que ho veurem, per 91 nacionalitats diferents. Eh, veureu els percentatges de provinència de cada una d'aquestes persones que resideixen a la ciutat. Evidentment, estem parlant, estem parlant de persones empadronades, que no és la totalitat de les persones que tenim allà vivint. Eh, cada d'aquestes provinències eh, eh, porta una motxilla de la seva visió del món la seva visió del món no és sempre la mateixa de la gent que està acostumada des de fa un munt d'anys a viure en un determinat indret. Per tant, els comportaments de la via pública també en ocasions són diferents. No és que siguin irregulars, senzillament que són diferents tenim un costum d'utilitzar la via pública de manera diferent que tenen persones d'altres cultures. A vegades nosaltres eh, eh, tenim tendència a reunir-nos en espais tancats. Eh, hi ha persones que és un fet cultural que es reuneixen molt sovint en espais oberts. I això, eh, quan a més a més visualment hi ha diversitat per color de pell, de vestimenta, causa a vegades una reacció estranya a la gent que està vivint en un determinat indret. Això us ho explicaré. Això té una, eh, traslla una trasllació a la via pública i després amb una altra qüestió que he volgut sobrellar, que és quins efectes té la crisi econòmica a la nostra ciutat. Això que us explicaré ara suposo que succeeix eh, pràcticament arreu de, dels municipis de, de Catalunya i m'atreveria a dir que d'Espanya tenim un parc de pisos molt gran a Figueres 8, eh, provinent d'execucions de hipotecàries, eh, que causa que tinguem moltes ocupacions eh, irregulars i aquestes ocupacions irregulars, a part de causar una degradació en l'immoble, que és una problemàtica de la comunitat de propietaris, s'acaba traslladant a una degradació del barri, i aquí és un tenim dificultats i ho hem de poder-ho gestionar. Eh, això ens veureu una imatge d'un mapa de lo que és la Segona Figueres, la segona ciutat allunyada del turisme i de la cultura en general, de la cultura gastronòmica que també tenim. I eh, ja veureu que hi ha concentració d'indrets on nosaltres hem posat sobre mapa aquestes problemàtiques i aquestes problemàtiques se'ns traslladen al carrer i se'ns traslladen a l'utilització de l'espai públic. Bé, eh, si us sembla us passo a passar a da quatre dades i a sis. Bé, això és per procedències. Eh, bueno, no us ho llegeixo perquè ho teniu aquí veieu els percentatges que veieu més a la dreta és sobre la població estrangera, que la nostra ciutat és un 27%, eh, en tenim doncs, un 40% d'aquest 27% són d'Àfrica del Nord, un 25% d'Amèrica eh, i altres percentatges diferents eh, estan en tercer lloc la, eh, que venen d'Europa. De Tenim un problema emergent amb la comunitat llatinoamericana en quant a joves, per problemàtiques que a vegades ens han vingut importades que ni aquí no els reconeixíem. Eh? Jo no dic que tinguem bandes, pròpiament dites, bandes juvenils, però eh, les podem acabar tenint. Eh? I són problemes que estem atents i que ens preocupen força en l'Ajuntament. Eh, independent d'això, des d'una qüestió de procedències, tenim eh, bosses ètniques eh, també important a, a, la nostra ciutat. Tenim en el sector oest una comunitat gitana eh, important eh, eh, amb les seves eh, costums, les seves arrels eh, i hi ha vegades que eh, costa molt que un percentatge de joves, no tots, d'aquesta comunitat es comporti com tots desitjarien que es comportessin i sobretot a la via pública. Donen molts de problemes en els centres escolars on obligatòriament han d'assistir i què succeeix? Succeeix moltes vegades que hi ha eh, mesures disciplinàries al propi centre que acaben amb expulsió i l'expulsió acaba originant un problema afegit a la via pública. Eh, perquè costa tenir-los eh, eh, si aquí hi ha docents eh, sabran que costa tenir determinats joves que no volen estar-hi eh, eh, a dintre de la comunitat educativa eh, si a més a més aquest jove per lo que sigui de manera totalment motivada segur se li acaba aplicant una mesura eh, disciplinària d'expulsió eh, poc contenció que pot tenir a casa seva doncs aleshores això es trasllada directament també a la via pública no? Una dada important, en 15 anys ens ha augmentat un 20% la immigració a la ciutat, hem passat d'un 7% d'immigració a un 27%. Era, que abans hi era, de 91 nacionalitats diferents. En quant a joves, de 47 nacionalitats diferents, ja veureu, per percentatges hem posat els més importants, en tot el que comporta aquesta diversitat i alhora que es trasllada aquesta visió del món en el dia a dia. El que us comentava d'habitatges buits és només per ajudar a donar una imatge de la ciutat. Pels que no ho sabeu, hi ha un registre que s'ha creat que és un registre d'habitatges buits i d'habitatges ocupats sense títol habilitant que en principi es tracta que aquí s'han d'apuntar, s'han de registrar de les execucions hipotecàries les que s'han realitzat perquè estiguin controlades. Que s'hagin apuntat en aquest registre, a Figueres en tenim 344. D'aquests, 114, el 33,1%, estan ocupats sense títol habilitant. Què vol dir? És gent que s'ha posat a dintre eh, per les motivacions que siguin i amb la cura diversa que tenen de l'espai i la traslació que té això a la via pública. Eh, és complicat de, de, de gestionar-ho i causa molts problemes i molts deneguits en els diferents barris que tenim a la ciutat. Això, que no sé si es veu de manera molt gràfica, eh, ja veureu que hi ha eh, punts de la ciutat on aquestes ocupacions, que generalment també solen portar eh, defraudacions de fluid, eh, d'aigua i de llum, se'ns se concentren. Eh, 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 hi ha una concentració important, que és aquesta, aquesta, aquesta d'aquí, que això és el sector és el sector oest de la ciutat, eh, principalment eh, residents de, són d'ènia gitana i són, i són de procedència magravina eh, i després ho tenim escampat en altres indrets de la ciutat. Hem detectat migracions associades a les ocupacions d'immobles passa sovint que problemes importants que han sortit en els mitjans de comunicació, que han passat a la via pública de diferents ciutats, que ha comportat que les persones hagin tingut que sortir per potes d'aquestes ciutats, doncs ens hagin acabat refugiant en un habitatge de manera irregular a la ciutat de Figueres què té a veure això amb la ponència que s'està fent avui en dia? Doncs no que té una traslladació molt directa a la via pública i que costa molt treballar des de serveis educatius, des de serveis socials, des de joventut, amb famílies de les quals no hi ha hagut un tractament previ. Quan més flotant és aquesta població, més complicat és poder fer un treball preventiu. Són dades, eh, s'han vist, amb el que portem de 2016, s'han vist ultrapassades en molt, eh, les dades que hem tingut. Això és només intervenció de Guàrdia Urbana, no conté les intervencions que han pogut fer els Mossos d'Esquadra. Jo un altre punt que es defineix en la nostra ciutat, que és d'alguna manera, el, podríem dir, algun indicador de pobresa o de precarietat social. Renda mínima d'inserció. El percentatge per mil habitants que tenim a la ciutat de Figueres és de 14,59%. Una dada de 2014, perquè no he trobat l'actual, de la mitjana de tant per mil de, de, de Catalunya és del 3,6%. Eh, què vol dir? Estem molt pel damunt. Ajuntem diversitat, eh, eh, precarietat econòmica, Eh, I pobresa i, i bon, tenim una barreja que, sota el meu punt de vista, és preocupant. Com es tradueix això amb, amb les intervencions eh, que fem a nivell de policia? Eh, Diusa eh, que eh, això ho hem detectat abans, cada vegada més la, la policia abans estava molt associada a intervencions de persecució de fets delictius. Si més no, la nostra ciutat cada vegada més la, la, el percentatge de fets delictius cada vegada més està més estanc o baixa i cada vegada més tenim problemàtiques de civisme i convivència de eh, conflictes de relació a la via pública eh, i eh, ens estan creixent de manera exponencial. De les infraccions d'ordenança de civisme i convivència, de l'any 2015 eh, el 15% de les infraccions eren realitzades per joves. Eh, tots sabem que aquí darrere hi ha una xifra negra molt important. Aquí només és el que hem detectat a través de les intervencions que hem fet, de serveis que hem realitzat, de les queixes que ens han realitzat els veïns. De la llei de seguretat ciutadana pel consum de drogues, aquí ja puja més, tenim un 36% d'infraccions realitzades per menors de 22 anys. A la nostra ciutat tenim un problema de, de consum de, de tòxics eh, per part de, de joves. Hi ha un programa que és l'ESMEASA, que no sé si ho coneixeu, imagino que sí, que és de mesures alternatives eh, en cas de que un jove hagi, eh, menor de 18 anys hagi sigut detectat en possessió o consum de substàncies estupefaents Eh, la sanció de multa que es podria aplicar a la seva família s'acaba canviant per unes mesures educatives i d'intervenció educatives amb el nano i també amb la seva família que tenen que fer un treball conjunt. Evidentment, s'hi han de voler acollir de manera voluntària. I això també per armes, un 21,4% són de les problemàtiques que tenim. Els efectes, bueno, eh, es nota que soc poli, a vegades em poso molt en qüestions de dret penal. Eh, eh, tenim una problemàtica que a nivell de prevenció de, de, de comportaments i d'increment de la degradació de la ciutat que pot comportar les ocupacions, el dret penal no ajuda perquè eh, moltes vegades eh, en dret penal hi ha, hi ha situacions de prevenció general, que és dir que D'alguna manera, eh, com que saps que pot haver-hi una penalitat associada a determinades persones s'abstenen de realitzar determinats comportaments, això no ens succeeix perquè té una penalitat quan en té que és molt tova, eh, costa molt de portar a terme, costa molt d'anar al darrere de la propietat de determinat immoble, per la senzilla raó que són execucions hipotecàries que moltes vegades ni s'acaben registrant en no el registre de la propietat de qui és el propietari ens comporta cada vegada més problemàtiques de civisme i convivència aquesta fluctuació de població a la via pública, cada vegada més, eh, el que us he comentat de les eh, migracions, el barri es degrada i la problemàtica s'expandeix. O sigui, eh, és com la gota que, d'alguna manera, en el llac, eh, que, se va, que se va escampant. I una qüestió també, que és una afirmació que faig, eh? que és que, eh, i suposo que amb, amb els companys també d'esports i de joventut que hi ha, ja no em, em podem comentar a través d'alguna pregunta que es pugui realitzar, que és que sí el que hem detectat és que joves que no tenen alternativa eh, per tenir eh, un, un lliure regalat, organitzat, doncs, que acaben abocats a la via pública cada vegada eh, ens originen eh, més problemàtiques. També dir que l'Ajuntament de Figueres ha de fer els deures i els deures és, eh, independentment de amb l'ajuda del Robert i l'Anna de tenir les reunions, de treballar tant la transversalitat que jo sóc un ferm eh, convençut de cada ha de ser així, entre policies, serveis socials, eh, joventut, i esports molt important. Eh, esports no és molt important a l'hora d'ensenyar a la mainada valors eh, i, i, i com poder respectar l'altre en tot tipus de jocs. O el que és necessari és que eh, tinguem eh, espais públics on la mainada hi pugui estar. O sigui, si un problema en un barri és que els nanos juguen a pilota, doncs malament per a aquest barri. L'Ajuntament hauria de tinc, haver tingut que invertir amb espais repartits per la ciutat, que això a Figueres no ho tenim, tenim molt pocs equipaments esportius d'ús lliure, que els joves a les estones de lliure puguin anar a practicar esport. I res més, moltes gràcies.